Hola, sóc la Salma i el tema que he triat és la conversa. Avui us parlaré perquè a vegades quan aprenem una llengua no tenim el que diuen, perquè quan parlem us tant el sentit propi com el figurat. I aquest segon per a nosaltres, els nous aprenents, és més difícil. Cada llengua té el sentit propi i el sentit figurat. Normalment, el context de l'oració ens ajuda a determinar si el seu significat és propi o figurat. Quan una paraula és usada en sentit figurat, perd el significat original i n'adquireix un altre que està relacionat. Bé, suposo que és així tot el que tenim per avui. Podeu matar el temps. Adeu. Bé, professor, adeu. Estic matant el temps, realment? Com? D'acord, no sé com matar el temps. Crec que apunyalar riots és la millor opció. Què estàs fent? Jo estic matant el temps, no és això el que ens ha preguntat el professor? He oblidat que ets nou a Catalunya. Matar el temps és el sentit propi. El professor no volia dir que s'ha de matar el temps literalment, sinó que s'ha de perdre el temps amb el que vulgui, i això és el sentit figurat. Ho entens? Ho entenc, gràcies. Aleshores, perdre el temps llegint.